estudiants vallencs, en aquest cas, que produeixen energia i, com els apuntàvem fa tot just uns segons, a l'Ametlla de Mar, que produeixen la primera o de les primeres farines ecològiques que s'elabora aquí a casa nostra, a l'Ametlla. Ho comentàvem. Jonathan, explica'ns. Hola, Joan, ara sí, crec que ja mos sentiu bé. Com dèiem, és un programa integral que també fica el que és l'ecologia al centre d'aquest projecte que es fa aquí a l'Ametlla de Mar. Per a conèixer aquest projecte i sobretot aquesta econau que estan fent ara i aquest obrador, tenim el Dani. Dani, conta'ns en profunditat què és aquest projecte que feu aquí. Hola, bona tarda. Mira, som una associació de productors i productores del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, de garrofa, fruits secs i olives, en ecològic. I tenim un projecte molt tan necessari com innovador, que és instal·lar el primer molí de farina de garrofa de Catalunya. Aquesta seria, diguéssim, el punt de partida, no? Important que teniu gent del Camp de Tarragona, de les Terres de l'Ebre, teniu empreses i també petits pagesos. Correcte, sí, som una associació fonamentalment de petits i mitjans productors i productores, i hi ha pagesos, hi ha petites empreses, hi ha elaboradors i elaboradores, perquè també tindrem un obrador compartit i una aula mediambiental per poder donar formacions i tallers als pagesos. Perquè, clar, diem al començar el directe que això no és només l'obrador, sinó que és un projecte que fica l'ecologia al mig o al centre d'aquest projecte. Sí, més que l'ecologia, sobretot posa a la pagesia al centre, no? A la pagesia que sobretot que respecta el medi ambient i que tracta les finques d'una manera respectuosa. I amb això estem intentant posar en marxa aquest projecte i esperem que d'aquí al gener del 2024 puguem tindre la primera farina de garrofa ecològica produïda íntegrament a Catalunya. Moltes gràcies, Daniel. Anem a conèixer a la Sara. Sara és una de les primeres sòcies d'aquesta sociocooperativa Econau. Sara, no és necessari tindre un gran terreny ni moltíssimes terres per a estar aquí en aquesta cooperativa. No, clar, en absolut. L'important és tenir gana de fer i sobretot poder tenir un lloc on poder acabar la teva feina ben feta, no? Tu estàs cuidant el terreny i intentant fer-lo ecològic i poder arribar en un lloc on continuen aquest camí de poder processar també les teves garrofes de manera responsable. Clar, perquè al final el que intenteu és que, en el teu cas, per exemple, que vens del Pinell de Brai, de la Terra Alta, que continuï el cicle que tu has començat des que comences a llaurar fins que es faci aquesta farina. Exactament. Per mi és molt important per això que conèixer aquesta associació i poder-me... M'he associat justament per això, sí. Gràcies, Sara. Ja anem a conèixer Aurora. Aurora és també part d'aquest projecte. Anem a conèixer sobretot, aquí tenim un munt de coses que fareu, perquè l'obrador no està encara acabat. El que sí que esteu ara fent és un crowdfunding, no? Per acabar. Vau començar una subvenció de la Generalitat, però ara voleu continuar el treball en aportacions, no? Això mateix, la subvenció ens donava opció a poder contractar personal durant aproximadament un any per poder engegar el projecte, però ara necessitem aquests diners per poder acabar de condicionar aquesta aula, aquestes naus, per poder muntar l'obrador i per poder adquirir totes les maquinàries per a fer el molí. Així que el dia 5 de maig, d'aquí a una setmaneta, estem acabant d'enllestir i sortirà un crowdfunding a través de la pàgina de Goteo, en què esperem totes les persones que els agradi l'agricultura pensada d'una altra manera, que els agradi la natura, vulguin col·laborar una miqueta més, una miqueta menys amb el nostre projecte. I si hem dit que és algo integral, és integral fins al final, no? Perquè el que voleu també és contribuir en nous panells solars per a tindre la menor petjada de carboni possible. Sí, això és, jo crec que hauria d'estar al cap de tothom, però almenys al cap de l'Econau està intentar minimitzar al màxim la petjada i tindrem un parc de plaques solars que donaran llum tant a la part productiva i de l'obrador com també per a recarregar les furgonetes que esperem fer servir elèctriques per poder repartir el material. Un repart que començarà en principi al gener del 2024, que és quan estarà ja enllestit tant el molí com l'obrador i que es farà aquestes farines ecològiques les primeres de tota Catalunya aquí a l'Ametlla de Mar.